Bon dia, bona vesprada, quan el vegeu us faig aquesta explicació un poc amb un vídeo on sentiré la meva veu i veureu l'examen, el nou exemple del 2020. Per tant, la baremació de l'examen, a ser molt concrets, és la mateixa que l'anterior, la comprensió del torn a 3 punts, l'anàlisi lingüística del text, la llengua a 3 punts i l'expressió de reflexió crítica a 4. A veure, la finalitat d'aquest vídeo és que pugueu veure les semblances i les diferències i que ho tingueu molt clar. A veure, tindreu dos texts. El número 1, la literària, la línia del cel·luloide, suposo que us sonarà, l'hem fet, l'hem posat en un examen. El text 2, el de sociolingüística, l'ús de les llengües minoritàries en les xarxes socials. Vosaltres el primer que haureu de fer, com que només hi ha una opció, haureu de llegir el text literari o el text sociolingüístic. Així tenim les diferents preguntes. En la comprensió dels texts, llegim i heu d'estar molt atents. Tria dos de les quatre preguntes que valen un punt, val? Dos de les quatre, així les teniu. I dos de les quatre preguntes. A veure, el que estava dient, perquè vaig gravant i a vegades no, però vaig fent talls. Si elegís el text de la línia del cel·luloide, doncs evidentment hauré de fer les preguntes A, B, E, F, perquè fan referència al text número 1. Si elegís el text número 2, el de sociolingüística, evidentment hauré de fer C, D, G, H. Evidentment que podeu fer A, D, E, H, però us heu de llegir els dos textos. Així diu, tria dos de les quatre preguntes que valen un punt. A, B, C i D. I dos de les quatre preguntes que valen 0,5 punts. Podeu fer la A, la D, la E i la H, però ximpleria, és una pèrdua de temps. Si passem a l'anàlisi lingüística del text, llegim una altra vegada. Tria 3 de les 6 preguntes, total 3 punts. Podem fer, indica la pronunciació dels elements subratllats, sorda, sonora, se li deix, no se li deix, oberta i tancada. Recordeu que resta 0,25 punts, si no la contesteu no resta. Indica la pronunciació del text 1, indica la pronunciació del text 2. Torna a escriure les frases del text 1, següent substituint els elements subratllats en cadascuna per pronom fèmea adequat. Del text 1, d'acord? Del text 2 em pregunta les estructures sintàctiques i el tipus d'oració. I després tinc altres dues opcions més, que és vocabulari, guix, beneiteries, pedaç, adverteix. Tornem al que estàvem dient. Si elegís fer el text 1, doncs faré la A, la C i la E. Jo crec que és bastant assumible perquè tot això sí que ho hem treballat. No hi ha res que no hagin donat per moment. I l'expressió de reflexió crítica, sí que és veritat que hi ha més opcionalitat, més possibilitats i la veritat és que és bastant... Podem confondre. Llegim, hi ha 3 possibilitats de triar. La A, contestar les 4 preguntes que valen un punt. A, B, C i D, que tenen 4 punts. Val? A, B, C i D, que és exclusivament sobre el text, el verí del teatre, l'obra de Cirera. A veure, analitza les característiques del tractament de l'espai de l'acció en el període del teatre. Tingues en compte el que apareix en el fragment. Quines característiques generals presenta el teatre en el context d'escriptura de l'obra de Cirera? I si no sabeu respondre, analitza la mètrica d'aquest fragment del poema No escric Èglogues, d'Estellés, el llibre de meravelles. Això no és molt difícil, però no ho hem treballat bé. Val? Quins altres autors testarien en el context de l'escriptura de Vicent Andrés Estellés? I a veure què és, que ho llegirà bé, 4 preguntes que valen un punt. Val? O sigui,
heu d'elegir A, B, C i D. Contestar les dues preguntes que valen 2 punts. E i F. Escriu un test de característiques tipològiques semblants escrit per Fonalleras, el text número 1, en què expliques alguna experiència en la teva infantesa i les xarxes socials, és a dir, dues redaccions. Aquesta és possibilitat A, possibilitat B. I la C, contestar 3 preguntes, 2 de les 4 que valen un punt, és a dir, A, B, C, perdó, A, B, C, o no? I, que se me'n puja, i una de les dues preguntes que valen 2 punts. És a dir, farien 2 de literatura i la redacció, el que estàvem fent. Si és el que vosaltres us vaig a bé. És a dir, jo puc jugar-me tot a la redacció, o no, fer dues redaccions. Jo crec que aquesta seria, a veure, és un consell. Això cadascú després que vulgueu feu el que vulgueu, però podeu escriure dues redaccions. Pense que és més fàcil, entre cometes, que recordar-se de la literatura. D'acord? Doncs així és l'explicació. Espero que us hagi quedat clar. Si no, per favor, m'escriviu i m'expliqueu allò concretament que no us queda clar.